Quan tot es redueix a la carn i ossos, tot allò que puguem tocar és només allò que ens interessa, ens perdem un món molt ric i ens perdem un món de moltes possibilitats. Quan només toquem carn i ossos, només hi ha dualisme, saps? No hi ha un altre camí possible. Quan entra el pensament màgic, en canvi, o quan s'accepta la possibilitat de pensament màgic, tots en tenim, tots tenim moments durant el dia, no? Des de, jo què sé, enfadar-te amb la impressora o demanar-li que finalment t'imprimeixi un paper, què estem fent a nivell racional, això no tindria cap sentit, no? Però nosaltres ens relacionem amb el món d'aquesta forma. Si ens neguem a això, tot es torna massa lluminós i les ombres són encara més denses i més potents, no? I el contrast és massa, potser una mica massa. La cacera de bruixes ens va privar de multiplicitat de pensaments. Jo ja no m'hi fico en les persones acusades, que jo crec que cap de les persones acusades es podrien considerar bruixes, perquè per mi acusar una bruixa no tindria sentit en termes de que no hi ha persona possible a qui acusar. I clar, llavors som esclaus d'això encara. I encara avui en dia aquest discurs del perseguidor se'ns ha revenut i ara ens diuen no, perquè la bruixa és una dona sàvia o la bruixa és una bona dona que sap d'herbes. La bruixa és una bruixa, saps? I la dona sàvia serà una dona que es dedica al curanderisme o serà una endevinaire o tindrà un altre nom o podrà ser una oracionera o el que sigui, no? Una guaridora, una remeiera, i això estarà bé. La bruixa és el que és. I quan la bonifiquem, la fem bona, també ens perdem part de la gràcia d'això, perquè de cop pensem que de nou tot és controlable per l'ésser humà i a mi m'agrada recordar que no, que està allà per pagar-nos un clatellot de tant en quant i recordar-nos que no som res. Per mi la bruixa sempre resta present en aquests moments no humans, en aquests moments de trànsit, de son, en aquests moments de pànic extrem. No oblidem que el pànic és una expressió que feia referència a la possessió per part del déu Pan, i l'estat de pànic era un estat d'alliberació personal i de l'esperit perquè entrava en tu, no, una deïtat X, en aquest cas un déu silvestre. Doncs aquest diàleg que tenim amb les nostres pors, els nostres instints més potents, els que ens sobrepassen, no? Doncs aquí crec que està el germen de la bruixa, i aquí és on crec que també és interessant, doncs, si vols fer un pas més, ja saps que sempre estàs un pas més a prop del precipici, però bueno, tu vas jugant una mica i dansant amb aquest precipici. És en una combinació, doncs, la bruixa, entre aquests estímuls que ens sobrepassen i també les nostres pors interiors i les nostres ombres interiors, que no per ser pors o per ser ombres són negatives, sinó que són necessàries. La bruixa, jo no ho sé si ens visita cada nit. Jo no ho sé si nosaltres ja la tenim incorporada. Sé que ens fa sentir susceptibles i per això avui en dia, aquesta època en la que vivim, seguim parlant de bruixes i ens segueixen fascinant les bruixes perquè ens remeten a quelcom molt atàvic de la natura. I al mateix temps m'agradaria pensar que sí que la podem trobar només estirant una mica del fil i que tots tenim un contacte amb ella i al mateix temps és compartit. No veig que hi hagi una diferenciació entre la bruixa individual. Crec que sí que hi ha parts de l'esperit, el doble que se li diu, no? L'ombra també, que podrien acompanyar la bruixa, d'acord? Però després també penso que hi ha unes bruixes culturals, unes bruixes del folklore, no? Que estan ancorades en aquestes tradicions a tot el món i que ens recorden que nosaltres com a éssers humans no estem manant en absolut. Hi ha coses molt més grans que nosaltres que manen, que són aquestes forces irrevocables de l'existència, no? I aquí estaria la bruixa. Per tant, no et sé dir si és individual o col·lectiva, crec que ho és tot i res al mateix temps. És fàcil
de definir-ho així, no? Sembla una mica un recurs, però és que realment no... Jo no la puc copsar i em costa molt dir sí, no, això que tu estàs veient o això que tu no estàs veient és la bruixa o no és la bruixa. Això és... També depèn una mica del fons, del background de cadascú, també cultural i de la seva educació. Quan el jo es reconcilia amb aquest pensament màgic, el jo passa a un segon pla, no és tan important. Te'n dones compte de que no hi ha jo, hi ha nosaltres. Perquè hi ha moltes parts del jo. Hi ha molts jos vivint a dins nostre, i al costat nostre, i a través nostre, no? Llavors som nosaltres, aquí tots. I quan comences a pensar en termes de nosaltres, les coses canvien bastant i deixes d'obsessionar-te amb nimietats. I espero que això també implica un canvi a nivell de comportament. Jo vaig decidir mudar-me de la província de Barcelona i anar a la comarca del Pallars Sobirà buscant aquesta bruixa i buscant la figura de la bruixa i perseguint-la per tot arreu. I vaig decidir anar en aquest primer lloc on es va escriure aquesta primera llei que va donar una mica tret de sortida inconscient a la cacera de bruixes al nostre territori. I el que he trobat és que no m'hi puc reconciliar, no? Que està allà i és molt evident, a través de la natura i a través de la densitat del territori i a través del vestigi molt present que encara es troba parlant amb qualsevol padrina o padrí i caminant per aquests senders i tocant les pedres de les cases, tornes a entendre per què la bruixa té el poder i va marcar una importància tan gran en la història europea, no? És una amenaça, entre cometes, és una realitat, és quelcom que sempre està present, no? I és igual, es gira un torb o es gira un núvol i ja te'n dones compte que tu aquí estàs venut, no? No crec que m'hi hagi reconciliat, jo crec que amb la bruixa, vivint al Pirineu i recuperant una mica el sentit de les coses que es feien abans d'antes, que diuen allà, he entès que encara té molt més per fer i molt més per dir i molt més per explicar. Només cal que ens posem una mica les piles i sortim una mica de la nostra pròpia gàbia, una mica. És només qüestió de deixar-se interpel·lar per l'entorn a un nivell potent. Per tant, un entorn tan potent com el Pirineu ja s'encarregarà de fer-t'ho notar, no? Crec que jo descobreixo el trànsit a través d'una cosa tan simple com és la por infantil. A casa meva, doncs, hi havia com molta tendència a explicar contes i després hi havia com certes creences de base catòliques que sempre m'impregnaven una mica de por d'allò desconegut, no? I bé, durant la meva infància, el meu imaginari es va anar com desenvolupant, no ho sé, va anar creixent, va anar agafant les seves pròpies cadències també pel lloc on jo passava el meu temps més preuat, que era a la muntanya. Jo vivia en un poblet també a les vacances i els caps de setmana, a Canyamàs, al Maresme, i allà em passava moltes hores al bosc, sola. Això, juntament amb aquest input, no?, familiar i també aquesta, potser imaginació una miqueta desbordada, em va portar sempre a pensar en què hi havia més enllà, no? Què hi havia a l'ombra, què hi havia a la foscor de la cambra, què hi havia a la nit, no? I sempre, sense voler, he tirat una mica cap a aquesta foscúria, no? Què s'hi pot fer? Amb el temps he intentat entendre per què tinc aquesta tendència cap allà i el que me n'he adonat és que mai som originals, els éssers humans, sinó que fem coses que s'han fet durant segles i segles i que aquesta tendència que jo trobava tan atractiva de la nit, d'allò que mor, d'allò que ja no hi és, d'allò que ja no té cos, no? D'allò que li dic l'alteritat, allò que és oposició per naturalesa en el sentit més pur de l'oposició per naturalesa, que és la mort, la nit, no? L'absència,
això estava entroncat també es trobava totalment reflexat en la tradició popular i en el folklore. I d'aquí que em fascinés tant la figura de la bruixa, una figura que he estudiat, no? I que he anat incorporant i entenent i comprenent a mesura que també en tenia aquesta fascinació per l'alteritat i per els estats d'alteritat, perquè al cap i a la fi el que he estudiat o el que he descobert o el que he intentat entendre de la figura de la bruixa és que no és una entitat humana, sinó que és una entitat que és una part humana i una altra que potser no ho és, allò que seria el doble, no? Per mi és la personificació perfecta de l'altre. D'aquí que la meva pràctica, no sé si se li pot dir pràctica perquè no té una metodologia, jo intento entendre amb aquest món, intento comunir-hi, intento comunicar-m'hi d'alguna forma i relacionar-m'hi també com puc, entenent que la porta que tinc per entrar a aquest món és el territori. Per això també busco llocs una mica feréstecs, no? I agrestes. I bàsicament intentar retre-li homenatge i entendre que hi ha moments en què l'altre ha de prendre cos i ha de prendre les regnes, i hi ha moments en els que ens toca a nosaltres. I així construïm aquest equilibri, així construïm les estacions i així construïm el nostre calendari popular i tota la pesca. A totes les cultures occidentals trobem encara vestigis, a vegades més o menys clars, d'aquestes persones que són capaces d'anar amb les bruixes. Aquesta expressió anar amb les bruixes no és fortuïta. De fet, la primera llei civil contra la bruixeria mai escrita a Europa es va escriure al Pallars Sobirà, al Castell de València d'Àneu, ara farà 600 anys, i diu que hi ha homes i dones que van amb les bruixes i adoren el boc de Viterna. En cap moment es diu que els homes i dones siguin bruixes. I aquesta és una de les coses en les quals jo m'he sentit més representada i he entès millor el que volia dir això. Aquelles persones que van amb les bruixes, aquelles persones que són capaces de cavalcar entre mons, que poden creuar aquests vels, aquestes portes, és igual, cada concepció cultural ho veu com vol i simbòlicament també, aquestes persones ho fan durant un temps determinat. A vegades ho fan en estats de trànsit oníric, a vegades ho fan en estats de trànsit induïts per qualsevol tipus d'acte físic o d'ingestió de substàncies, i això té un valor intrínsec en la societat. En el moment en què aquest valor es perd, aquest trànsit i aquesta capacitat de trànsit es demonitza. Per això és molt representatiu per mi que el primer cas en què mai s'escriu la paraula bruixa en català és un cas del 1419, 5 anys abans de les ordinacions de les Valls d'Àneu. És una dona que és llevadora i se l'acusa de bruixeria, i ella argumenta, quan s'està defensant, Sança de Camins es deia, que ella el que feia era parar una taula i posar una pitxella de vi, una pitxella d'aigua, un tros de pa, unes estovalles i un mirall perquè el trip reial i les bruixes es miressin al mirall, es mengessin el pa, es beguessin el vi i l'aigua i no molestessin a l'infant acabat de néixer i a la seva mare. Aquesta persona té un rol comunitari, aquesta llevadora, i ella és totalment conscient del seu rol com a interlocutora entre aquest món i l'altre, tot i que ella potser, en termes d'estat de trànsit, no hi participi, no? Però n'és totalment conscient. I fa uns actes devocionals per tenir aquestes entitats tranquil·les de la mateixa forma que faria qualsevol altre rol d'aquests, no? D'aquests interlocutors entre mons que asseguren el benestar d'una tribu o d'una comunitat humana, que lluiten energèticament o espiritualment contra altres tribus. Això ho trobem a tot arreu. Després tenim, per exemple, el cas fascinant dels Matzeri de Còrsega, que són en una zona especial de les serres d'allà. Hi ha persones que diuen que a la nit surten del seu cos en somni i es barallen amb els de la vall contrària en aquest estat de somni per assegurar que les collites siguin bones, no? Això, vist fora de context, ens recorda moltíssim a relats xamànics, no? Que els hi diríem així. Això també ens ho hem trobat aquí al Pirineu amb els armiers, els rols de persones que acompanyen els morts i que t'ajuden a trobar missatges dels morts i es senten interpel·lats i acusats a vegades fins i tot pels morts, pels esperits d'aquells que ja no hi són, i així tenen com aquest rol també comunitari. Però de nou torno a fer com una mica un incís en què sense rol comunitari
això es perd. O sigui, si la comunitat no et valora com que això que tu estàs fent és una necessitat de cavalcar entre aquests mons, d'anar amb aquestes bruixes, d'entendre-les, o bé apaivagar-les, o bé calmar-les d'alguna forma o donar-los allò que necessiten, això s'hi perd importància i aquesta forma de pensament perd importància, llavors aquell rol comunitari desapareix. No? Jo suposo que la bruixa l'hem humanitzat i l'hem demonitzat una mica entre tots. El que va passar durant la cacera de bruixes va ser un canvi també d'ordre simbòlic, un canvi en el pensament màgic. Els preceptes del racionalisme i de la il·lustració feien que només es pogués acusar persones humanes de crims humans, per tant, l'ens intangible, l'altre, ja no es pot copsar i llavors t'has d'inventar teories descabellades per poder explicar certes coses, no? I al final això ens ha privat, aquesta il·lustració i aquest racionalisme ens han privat de la capacitat de pensar una mica més enllà, de que hi ha coses que potser no tindrien l'explicació que esperem, i de nou, col·locar el focus no en l'ésser humà i col·locar-lo en el tot.